Tot panxa per amunt. Este és l'eslògan del Carnaval de Deltebre d'enguany, que se celebrarà el cap de setmana del 24 al 26 de febrer per tornar a omplir el municipi d'alegria, llum i diversió. Entre les 7 activitats dirigides per a tots els públics i destaca, com és habitual, la tradicional rua, la qual, a hores d'ara, ja compta amb 20 comparses i al voltant de 1.000 persones inscrites. Estem en un programa molt complet per a tots els públics, per a la gent gran, per a la gent jove, per a les nostres mascotes, per a també els que volen gaudir d'una bona gastronomia al Delta, doncs a través dels restaurants, dels menús que ens ofereixen el menú del cap de setmana del Carnaval, i que una vegada més, després de que l'any passat vam poder recuperar el Carnaval en una data diferent per tota la situació que sortíem del Covid-19, però una vegada més el Carnaval de Deltebre ja 10 dies abans, marca un punt d'inflexió d'un acte multitudinari. La programació del Carnaval també inclou activitats com el Carnaval infantil, el concurs de disfresses canines, el Carnaval jove, el taller, la pijamada party a càrrec dels quintos i quintes del 2005 o el Carnaval al Centre Esportiu del Delta. Tota la informació ja es pot consultar a la plana web www.deltebre.cat.